Molt bon dia a tothom, el meu nom és Francesc Fort i vos dono oficialment la benvinguda a l'edició europea del Wikivibrance 2022. Wikivibrance és un esdeveniment a nivell mundial però nascut a l'Àfrica que des de l'any 2021 vol celebrar i commemorar el Dia Internacional de la Joventut en les comunitats Wikimedia. En el nostre cas, anem a dedicar aquestes jornades a Wikimedia en dos camps. Un d'ells és l'educació primària i secundària sobretot, i l'altre són les polítiques de joventut relacionades amb els projectes Wikimedia. Per a això disposarem de diferents sessions i en esta primera sessió el que tindrem és una xicoteta introducció als projectes educatius Wikimedia, sobretot dirigits al que seria educació primària i secundària, és a dir, l'educació no universitària. Així doncs, començarem des del principi. En aquesta imatge veieu a Jimbo Wales i Larry Sanger, que són els creadors de Wikipedia, i és que per tal d'entendre què fem així i què estem fent, cal conèixer un poc la història. Wikipedia naix l'any 2001 com a una idea un poc paral·lela a el que havia de ser una espècie d'enciclopèdia online que estiguera revisada i escrita per professionals. Aquell invent va ser un fracàs, però el que sí que funcionava va ser l'ús de la tecnologia wiki, que és una cosa que no se va inventar per part del que és la Wikipedia, sinó que ja existia prèviament, fer ús d'aquella tecnologia que ja existia per a, facilitar l'edició per part de qualsevol persona que volguera i crear contingut de caràcter enciclopèdic. Aquella idea sí que va ser un èxit, prompte la Viquipèdia, que només que existia en anglès, es va traduir a diversos idiomes, entre elles el valencià, que juntament amb l'alemany són les primeres edicions lingüístiques que existeixen, i des d'aleshores això s'ha convertit en un dels webs més visitats del món i la principal font d'informació a internet. Este èxit no hauria sigut possible sense una comunitat que cada dia es dedica a ampliar el coneixement que ja s'inclou dins de l'enciclopèdia i també controlar que no hi hagi vandalisme, és a dir, informació errònia que pugui ser inclosa a l'enciclopèdia. Per entendre com un grup de gent que no formaven part del món acadèmic van acabar hackejant tot el sistema de coneixement conforme el coneixem fins ara, cal entendre com funciona Viquipèdia. Viquipèdia naix l'any 2001, com hem dit anteriorment, com a una enciclopèdia lliure. El fet de ser lliure no només implicava que qualsevol poguera editar, que és un fet i és per això que pot ser utilitzat en l'àmbit acadèmic, sinó que el seu contingut estava llicenciat amb llicències lliures i això permetia que qualsevol poguera reutilitzar aquest contingut. La Viquipèdia no té una governança centralitzada, sinó que cada comunitat dels diferents idiomes i els diferents projectes que poden haver en un mateix idioma s'autogoverna a si mateixa. Sí que existeix un organisme, que és este que veiem el logo en la pantalla, que es diu la Wikimedia Foundation, que és la entitat sense ànim de lucre amb seu a Estats Units, que té algunes responsabilitats legals, també té la propietat dels logotips i en fa l'ús i autoritza l'ús, i també financia parcialment a les comunitats que s'han format en unes altres entitats sense ànim de lucre anomenades afiliats. Els diferents afiliats es troben arreu del món i a tots els continents i poden estar agrupats bé siga per territoris, que llavors es coneixen com a chapters, o bé poden estar organitzats per diferents temàtiques. Però en cap cas ni els afiliats en la Fundació Wikimedia té el control editorial dels projectes. El control editorial dels projectes el tenen les pròpies comunitats i són elles les que fan les diferents normes d'autogovernança, sempre tenint en compte que totes les Wikipèdies tenen 5 pilars fonamentals mitjançant els quals, això és la governança bàsica de les comunitats Wikimedia. Òbviament, el fet que existisca una comunitat autogovernada i que ningú no tinga el control escapa a la lògica empírica i això ha portat a que moltes voltes molta gent hagi pronosticat la mort de la Viquipèdia. Però, com podem veure en aquestes paraules del fundador de l'enciclopèdia, la Viquipèdia funciona en la pràctica, mai en teoria. Quan veiem que parlem dels wikipedistes, no? D'aquella comunitat que edita la Viquipèdia, moltes voltes ens ve, no ho sé, bé, en el meu cas no puc dir que no sé què em ve a la ment perquè al cap i a la fi jo soc un editor de Viquipèdia i estic ben acostumat. Però diguem que la gent el que sí que té és una imatge un poc abstracta, no? de la gent que edita. En aquesta imatge podem veure unes quantes editores
Podem dir que aquesta imatge no és representativa del que són les comunitats online perquè la majoria d'editors de Viquipèdia són homes occidentals, val a dir, i això també genera uns certs biaixos en el coneixement perquè al final, com que les comunitats Viquipèdia estan autogestionades, això fa que el contingut que mostren siga també un reflex dels interessos de la seva comunitat editora. Hem d'entendre també que quan editem darrere hi ha una persona. Això vol dir moltes coses. La Viquipèdia està feta per humans, per la qual cosa poden haver errors o poden haver diferents punts de vista, i nosaltres, quan estem llegint la informació, també hem de tindre un punt de vista crític. Com dèiem adés, la Viquipèdia funciona a la pràctica però mai en teoria. I és que qualsevol pot editar, però vaja, com sabem per moltes i moltes exposicions que s'han fet sobre el tema, darrere de Viquipèdia hi ha una feina, sobretot a l'hora de buscar referències externes que ens ajuden a que la informació que hi hagi siga contrastable. Això en l'àmbit educatiu té moltes possibilitats perquè, entre d'altres coses, el viquipedista està acostumat a discernir entre diferents referències externes, no? Entre diferents tipus d'informació per a trobar aquella que més s'adiu a la realitat o que millor serveix per explicar el món que ens envolta. En aquesta imatge del Museu Valencià d'Etnologia, que es va crear per explicar el que és l'etnologia, és a dir, la cultura humana, podem veure moltíssimes coses que, com a valencians, moltes d'elles ens semblaran més o menys familiars. I és una imatge que a mi m'encanta reutilitzar en les meves exposicions perquè ens permet veure quantes i quantes coses són cultura. És a dir, totes i cadascuna de les coses que veiem en aquesta pantalla són susceptibles de tindre el seu espai en Viquipèdia. Tanmateix, hem de tindre en compte que tots aquests objectes o totes aquestes activitats humanes o totes aquestes coses que estem veient en pantalla poden tindre o poden no tindre una entrada a Viquipèdia, perquè com que la Viquipèdia la fan persones, al final a la Viquipèdia el contingut que hi haurà serà aquell que interesse en el seu temps lliure, en el seu hobby, a la gent que ja ha dit a Viquipèdia d'escriure sobre això. Això implica que se generen el contingut de les diferents Viquipèdies en els diferents idiomes uns biaixos de contingut i uns forats de coneixement que es cobreixen o que no es cobreixen depenent de l'interès de les comunitats que hi participen en aquestes comunitats. És per això que hi ha moltes institucions culturals, com puga ser este Museu Valencià d'Etnologia o universitats com la de València, etc., que han col·laborat i col·laboren amb la Viquipèdia perquè saben que els continguts amb els quals ells treballen poden servir per a cobrir alguns d'aquests forats de coneixement. En l'àmbit educatiu, Viquipèdia presenta dos fortaleses que cap altra ferramenta té. La primera és que, pel simple fet d'editar a Viquipèdia, tu estàs aprenent a destriar fonts d'informació. Com hem dit abans, la Viquipèdia l'escriu qualsevol, però això no vol dir que jo puga inventar-me qualsevol cosa i llançar la Viquipèdia. La comunitat de viquipedistes, com la gent que hem vist a les fotografies anteriors, el que fa cada dia és veure referències externes, que poden ser monografies, treballs acadèmics, poden ser notícies de premsa, etc., i amb aquestes referències externes escrites per experts o per fonts solvents i contrastades, el que fan és utilitzar tot aquell compèndium de coneixement per a elaborar els seus propis textos. Estos textos, que com hem dit abans per les llicències de Viquipèdia estan en llicències lliures, són de caràcter expositiu. I això és una altra de les dues fortaleses de Viquipèdia que estem destacant en aquest moment, i és que per a crear un article a Viquipèdia no només has d'aprendre a destriar fonts d'informació, sinó que també has d'aprendre a elaborar un text expositiu. A més, l'avaluació d'aquests treballs s'haurà de fer en viu, és a dir, a la Viquipèdia. I a la Viquipèdia ja hi ha una comunitat que es dedica a fer valdre els criteris, els estàndards de qualitat de la pròpia enciclopèdia i que en certa manera ens estaran avaluant si hem sigut capaços de destriar fonts correctes i d'elaborar un text expositiu amb un mínim de rigor. A més, hem de tindre en compte que quan parlem de projectes Wikimedia no parlem només de Viquipèdia, sinó que hi ha molts altres projectes, anomenats projectes germans, que també formen part d'aquest objectiu del moviment Wikimedia d'aconseguir que la suma de tot el coneixement humà estiga disponible per a tot el món en tots els idiomes del món. Estos altres projectes inclouen el Diccionari,
Wikidata, Wikimedia Commons, que és un repositori d'imatges i d'altres fitxers multimèdia, Wikinotícies, o en castellà, per exemple, hi ha una guia de viatges que es diu Wikiviajes. Pel que fa als projectes educatius, hi ha diverses aproximacions. Pel que fa al públic més jove, al País Basc es va crear una iniciativa anomenada la Chiquipèdia, que era la Viquipèdia per a xiquets. Esta versió paral·lela a Viquipèdia, anomenada Chiquipèdia, i que va dirigida a alumnes de primària i fins i tot primer curs d'educació secundària, està formada per una pestanya que s'inclou a dins de la pròpia Wikipedia, diguem, la dels majors, i on els alumnes poden crear articles, diguem que amb un llenguatge més simple que no el de la Viquipèdia, elaborada amb els estàndards de coneixement i per tant també de llenguatge d'una enciclopèdia generalista. Això permet, d'una banda, posar en pràctica habilitats d'elaboració de textos, de redacció, més adaptades al seu nivell, però també disposar d'una obra de consulta amb un nivell de textos més baix que no el de la Viquipèdia. Una altra de les coses que té la Chiquipèdia, i és que podem veure així la figura d'aquest rabossot, no sé exactament quin animalet és, posa Ikasi Otsorekin, i és que Chiquipèdia disposa també, en col·laboració amb diferents institucions educatives basques, d'un còmic propi. Els xiquets, diguem, i les xiquetes poden anar llegint diferents historietes de caràcter divulgatiu. L'altra de les imatges és del programa internacional, sí apadrinat per la Fundació Wikimedia, anomenat Reading Wikipedia in the Classroom. Este programa va impulsar-se en el moment de la pandèmia del 2020, tot i que ja s'estava treballant en això, i va tindre 3 programes pilot a Filipines, Marroc i Bolívia, on es va dur a terme una iniciativa per a ensenyar als professors a utilitzar Viquipèdia. Això permetria que el professorat poguera ensenyar a l'alumnat a utilitzar tant Viquipèdia com a elaborar els seus propis projectes educatius utilitzant aquestes plataformes. No només Viquipèdia, sinó la resta de projectes Wikimedia. Després d'aquell programa pilot s'han fet diverses edicions amb participants de tot el món a partir de l'any 2021, i l'any 2021 va ser l'any en què jo vaig poder formar part del projecte. A banda dels projectes educatius, hi ha altres iniciatives, com puga ser la BiblioWikis, que en el nostre país ja porta aplicant-se des de fa més de 5 anys. La primera BiblioWiki a València fou la del Museu Valencià d'Etnologia, i després han vingut altres, com puga ser la municipal de l'Eliana, la de l'Olleria o Benifaió. Una BiblioWiki és una biblioteca on el personal de la mateixa està familiaritzat amb el que és Viquipèdia i per tant pot ajudar a qualsevol persona que tinga un dubte sobre Viquipèdia a com s'utilitza aquesta ferramenta. A banda d'aquestes iniciatives, també hi ha altres llocs de trobada de viquipedistes, com puga ser els espais Wikidones. La iniciativa Wikidones naix a la Universitat Pompeu Fabra per Esther Bonet i és un espai setmanal on la gent es pot trobar i aprendre a editar Viquipèdia amb una perspectiva de gènere. A la pantalla també veiem algunes activitats que s'han realitzat així a València, com puga ser la Wikimarató dedicada a Josep Renau a dins de l'IVAM, de l'Institut Valencià d'Art Modern, o aquestes imatges del mural del passeig de Batà de Muro, amb figures com Joan Fuster, que és l'escriptor de l'any del 2022, o Enric Valor, que també és un altre escriptor al qual se li han dedicat wikimaratons o passejades fotogràfiques. A banda d'aquestes iniciatives, també hi ha campanyes que es llancen periòdicament a la Viquipèdia. Moltes d'elles van apadrinades directament per la comunitat i d'altres, a banda del suport de la comunitat, també el tenen d'alguna iniciativa. Per exemple, a l'esquerra tenim la iniciativa de Wikilops Falles, que se porta celebrant des de l'any 2016 i que ve apadrinada pel Museu Valencià d'Etnologia i que compta amb la col·laboració de l'Institut d'Estudis Falles. Es tracta d'un concurs fotogràfic que en l'edició de 2022 ha superat les 1.000 fotografies de falles. D'altres campanyes poden ser la campanya Wiki por los Derechos Humanos, que en el cas concret que estem veient ahir va apadrinada per diversos afiliats de Latinoamèrica, bàsicament, del món hispanoparlant. I al mig tenim el logotip de la iniciativa del Wikiprojecte Cinema,
que és un dels wikiprojectes més veterans de la Viquipèdia en valencià o en català, i que enguany ha tingut la col·laboració de la institució Alfons el Magnànim. Els wikiprojectes són unes pàgines especials de Viquipèdia que serveixen per a coordinar els esforços de la comunitat cap a un objectiu concret. En el cas del wikiprojecte Cinema, el que es vol és ampliar el contingut sobre pel·lícules a la Viquipèdia o sobre cinema en general. Normalment aquestes convocatòries tenen la forma de concurs i és que qui més edita sobre la temàtica concreta pot guanyar diversos premis. En el cas de les iniciatives com el Wiki Los Falles o el wikiprojecte del cinema, els premis han consistit en llibres, perquè com que es tracta de comunitats que estan enfocades cap a la cultura, els premis també són de caràcter cultural. A banda d'aquestes iniciatives locals, n'hi ha d'altres que són d'abast mundial. Entre elles destaquen el mes d'Àsia, que se sol celebrar el novembre, el Wiki Loves Earth, impulsat per Wikimedia Ucraïna, o el Wiki Loves Monuments, que es va crear l'any 2010 als Països Baixos i que, com tots tres, són concursos a nivell mundial. El mes d'Àsia va enfocat a l'edició de contingut sobre el continent asiàtic, mentre que els altres dos són concursos de fotografia de monuments, bé siguen naturals o culturals. Així doncs, a les diverses sessions d'avui el que anem a descobrir són moltes de les iniciatives que altres comunitats han realitzat al voltant de l'educació i la Viquipèdia. Tindrem el testimoni de comunitats tan disperses com puguen ser la basca, com puguen ser la Sèrbia o com puguen ser els nostres companys del Marroc. El nostre objectiu és que pugueu descobrir diferents iniciatives culturals que s'estan realitzant ara mateix arreu del món i que tingueu la imaginació de pensar quina s'escauria millor al vostre context. Recordeu que la comunitat Wikimedia local vos pot ajudar, així com la Fundació Wikimedia i els diferents afiliats que existeixen al terreny i que estan ací per a ajudar-vos. Així doncs, sigueu benvinguts a aquesta convocatòria i esperem que gaudiu molt amb les diferents experiències que anem a descobrir en el dia d'avui.